Per Molins i pel país, jo crec que és el dia més maco de tot l'any, un dia de l'amor, un dia de la literatura, un dia de la convivència i un dia que convida a estar pel carrer i gaudir del més maco que tenim, que són les roses, l'amor i els llibres. Soc un lector compulsiu de molts llibres i de molts tipus de llibres i per tant no tinc un llibre especial que voldria. En tinc diversos, des d'assajos fins a novel·la negra que estic veient, fins a llibres d'esport també, per tant realment és molt fàcil contentar-me amb qualsevol títol d'un llibre. Desitjant poder encetar l'últim del Mendoza o, per exemple, un del Vicente Verdú sobre l'hoguera del capitalisme també. Per tant, són diversos que estic esperant i que poder-los començar a llegir de forma immediata. Que sigui rodó, que és que no plogui, per tant esperem que es mantingui així, a estones amb sol i que per tant al llarg d'aquest matí a la tarda, tota la tarda sigui d'afluència massiva, que és el que cal per aquest Sant Jordi enmig d'una crisi econòmica massa forta.